El prestigiós concurs de teatre que organitza i acull la ciutat de Mislata és vist de gala. Enguany celebra la seva 30a edició i per a commemorar-ho, el Centre Cultural presenta una exposició formada per cartells i fotografies de les obres guanyadores. És una exposició, més que una exposició, una mostreta fonamentalment gràfica que a través de el que són els cartells anunciadors del certamen i de les fotografies d'aquelles obres que resultaren guanyadores en cada edició, doncs il·lustra el que és l'evolució d'aquest certamen. El 1982, l'Ajuntament va encarregar a la Falla Creu i Mislata l'organització del primer concurs provincial de teatre en valencià de Mislata, que acabaria convertint-se en el que avui coneixem com el Vila de Mislata. Des d'aquell dia, els seus objectius perduren: fomentar l'ús del valencià com a llengua vehicular i impulsar a les companyies i actors que pretenen dedicar-se al teatre professional. És certament a poc, diguem-ne, que anà evolucionant, va ser receptiu pues, a l'evolució del que eren les noves tendències del teatre, pues, això plugant les escoles municipals de teatre, el fenomen dels grups universitaris, les companyies de teatre independent, i a hores d'ara, diguem-ne, que és un dels certaments que té el reconeixement no únicament de la crítica teatral, sinó també de les institucions valencianes, del públic i sobretot de les companyies que any rere any li donen suport. La història, les actuacions i les anècdotes del Vila de Mislata no sols queden estampades en la mostra de fotografies, cartells i fullets de les millors representacions que han pogut veure's damunt l'escenari, sinó també en un complet audiovisual produït per Mislata Televisió. Este vídeo inclou declaracions de tots aquells que han format part de la trajectòria del certamen de teatre de Mislata, des d'actors que estaven començant quan van participar en el Vila i ara són rostres coneguts, fins a personalitats de la vida política i social de Mislata. La mostra es complementa també amb un audiovisual que es diu El Vila en sessió contínua, que a manera d'un documental cinematogràfic d'una d'aquelles projeccions en sessió doble d'un cinema de reestrena, pues recull tot allò que tothom voldria saber sobre el concurs de teatre. No únicament és un documental que és fruit d'un profund treball d'investigació, sinó que diguem-ne que està narrat des de la pluralitat de tots aquells que el van fer possible: els jurats, els polítics, els coordinadors, aquelles companyies participants que avui dia pues, a través dels seus directors o intèrprets són reputats professionals de l'escena valenciana. Jo la recomanaria a tothom perquè el concurs de teatre, diguem-ne, que és un dels símbols culturals del nostre poble de Mislata. L'alcalde va clausurar l'acte de presentació de l'exposició. En el seu discurs es va mostrar orgullós de que, tot i les dificultats, Mislata puga continuar celebrant este concurs de teatre que enriquís la vida cultural del municipi. El va acompañar Pepi Luján como regidora de Cultura. Con esta exposición podemos demostrar no solamente a los mislateros y mislateras, sino al conjunto de la sociedad valenciana que Mislata es cultura, que Mislata es teatro y sobre todo una cosa muy importante. Podemos demostrar que a pesar de las crisis, que a pesar de los momentos difíciles por los que hemos pasado a lo largo de la historia de nuestra ciudad desde el año 82, la muestra de teatro ha continuado vigente. La exposición El Verí del Vila va a abrir al público divendres passat, 23 de novembre. Podrá visitarse en horari de vesprades en la sala de exposiciones del Centre Cultural fins al 21 del mes vinent.